jo. Però bé, no sempre. Vull dir que sempre sóc jo, però que no sempre sóc jo. Ja m'enteneu, oi? Vull dir que sóc jo, però de vegades sóc un jo diferent. Però sóc jo, que no deixo de ser jo, però sóc una mica diferent. El que vull dir és que... És que de vegades és jo. Hola, sóc jo? A veure, sóc la Jo que mola. La de veritat. Sóc l'essència. La més guapa, com salta a la vista. La que resol tots els fregaus. La que surt en els moments importants. La bona, conyo. La que posa nervioses als tios. Sabeu què vull dir, oi? En resum, sóc la super-jo. Però saps que no sempre som així, oi? No, ja. Hola, sóc jo, l'assenyada. La que acaba sent realista i els hi fa veure les coses tal com són. Que no es pot anar així per la vida, dona. Què us penseu? Que les coses són fàcils? Aquí ningú et regala res. S'ha de ser prudent. Què és això de fer volar coloms, que després la vida ve i et posa al teu lloc? Soc la que posa seny i la que acaba dient el que s'ha de fer. Quin cunyàster, tia. Escolta, que no és ben bé així, això que dius. Tu calla, que la majoria de vegades ni te n'adones que surto jo a fer la feina. Sempre sóc la que ha de solucionar-ho tot. Perdona? Va, vinga, noies, no comencem, que tenim molt per explicar. I aquesta gent ha pagat entrada. Perquè heu pagat entrada, oi? Sí. Bueno, va, vinga, noies, anem, que aquí, si hem vingut a parlar d'algú, aquest algú sóc jo. Perdona? No, vam dir en res. Si faríem la sèrie que en un primer moment ho faríem d'una altra manera, però què vol dir això?